Hola, benvingudes i benvinguts una setmana més al canal del Mas de les Garroferes. Jo sóc Alba i avui he vingut a parlar-vos de la cardera o carxofera borda, que és esta planta que tinc així al meu costat, que té aquestes fulles tan precioses i que haureu vist en moltes hortes, en molts bancals, perquè és una planta prou comuna així al territori valencià. Nosaltres la tenim així plantada des de fa moltíssims anys. De fet, el nostre veí Juanito ens ha contat que ja estava molt abans que arribara l'anterior propietària del mas, que es deia Pamela i era britànica, i nosaltres no l'hem tallada. La tenim així fent de planta ornamental perquè ens sembla preciosa. Té un color molt bonic entre el verd i el gris, i a banda, les seues fulles, les penques, les parts de baix de la fulla, es poden aprofitar per al consum humà. Vos he contat que l'anterior propietària del mas es deia Pamela i era britànica perquè justament ella va intentar una vegada menjar-se-les, però no sabia com, i ens va contar que les va tallar i se les va ficar en una amanida i es veu que ja no estaven prou tendres i li van semblar molt roïnes. Però si es cuinen bé i es preparen bé, els cards, que són el resultat de pelar i netejar les fulles de la cardera, són molt bons i es poden fer en moltes receptes. De la cardera no només s'aprofita la penca. Si esta planta la deixem madurar, que tragui el fruit, que és una carxofeta una miqueta més menuda que les carxofes de la carxofera comuna, i eixa carxofeta la deixem espigar sense collir-la, per dalt traurà una espècie de pèl, uns cabells morats de punta, que si els collim i els assequem serveixen com a quall natural per a fer quallades, i és una altra forma de donar-li un ús a la cardera. Així els valencians acostumem a fer els cards simplement per a posar-los a l'olla. Jo també he sentit persones que els arrebossen i els frigen. No ho he tastat mai, però potser algun dia provaré a fer-ho. I he mirat per internet i he vist moltes receptes de cards amb amela, de cards guisats, que potser algun dia també m'anime a fer, perquè ja veieu que així darrere tenim carderes per avorrir. No n'he netejat mai, o bé, no n'havia netejat mai fins ara, però la meva sogra sí que sap netejar-ne, aleshores ens ha ensenyat a fer-ho. I ara veureu com es fa. Acompanyeu-nos! I estos s'agarren aixina, tota la mata i se nugue. Sí. Conforme el nugues este, vas nugant-los tots. Sí. I lo de dins és per dins tendre.
aixina, no tan gran, però un xicotinho, aixina. I no l'acabes de tallar del tot. Muy bien. I ara? I cap amunt. I ara aquestes altres tornes a estirar. I este ja és bo? Així és bo. Però li llevo un poc les fulles del voltant. Sí, no passa res. Sí, ja és bo cap allà. Ara estira... Ara al revés. No, ara aquestes estira-les. Ah, aquestes les estira per avall. Està detrás de tot. Ah, Déu, que llargues. Claro, tot el fil li deixa. Molt bé. I ara el gire. No, tu el... Ah, jo sempre aixina? Sí. Tu sempre el card de cara tu. Vale, i ara el tallo una altra vegada. Aixina, i tornes a fer el mateix. Este pa amunt. Deixes amunt i és bo. Només té fils. Un a un van netejant-se tots els cards, sempre posant la part rugosa en direcció a la persona que els neteja. El trosset de dalt es talla, es lleven els fils i després s'acaben de llevar fins a la part de baix del card. Si el card és molt gros, s'ha de partir pel mig la part de baix, la part que és més ampla. Anem col·locant tots els cards nets en un bol perquè després els haurem de rentar. Després posem un perol amb aigua al foc i esperem fins que comenci a bullir. Netegem bé els cards amb aigua, fregant-los entre si. Veurem que l'aigua es torna d'un color amarronat. Això és degut en part a l'oxidació que tenen els cards. Les carxofes, si vos adoneu, també quan les obriu, s'oxiden, es van fent negres. Quan ja els tenim ben rentats i l'aigua ja està pràcticament bullint, li posem una miqueta de sal i col·loquem dins tots els cards. Esperem fins que l'aigua torni a bullir, baixem el foc al mínim i col·loquem la tapadora. I després de 45 minuts, el resultat final són uns cards completament cuits. I així teniu l'olla de cards. Un altre dia vos contaré la recepta. Si vos agraden els nostres vídeos, sabeu que podeu prémer el botó de m'agrada o subscriure-vos i també ens podeu seguir a Instagram o Twitter. Adeu, gràcies!